Hi ha vegades que els disgustos es poden mesurar en unitats mètriques. No sempre, perquè cada disgust és genuí i té la seva pròpia morfologia que el fa únic. Cada disgust ens desgasta amb una certa energia i ocupa el seu propi espai i temps. Així mateix els passa a les alegries. No sempre, i no totes. Algunes alegries, però, es poden mesurar en unitats de temps, d'espai, de temperatura, en coordenades físiques o inclús topogràfiques. L'ordre. Enumerar les coses és donar-los un valor, encara que sigui numèric. Els valors, no sempre i no tots, però alguns valors, poden ser concrets. L'ordre i el concert, que no sempre, però en moltes ocasions no fa referència a la música, em fan estar en pau al món. M'agrada el món, perquè té aquesta particularitat. És ple de mesures. Tot té un lloc, un pes, una distància, una atracció, un número, una força, inclús una fórmula física o química. I l'ordre, malgrat que alguns defensen que el món és caòtic, és el segell i la marca de la Terra. I quina tranquil·litat que dona saber que vivim a un lloc tan precís. Ara i aquí, per exemple, que vivim dins d'una latitud i una longitud, i que nosaltres tenim una altitud que coincideix amb la nostra longitud. I aquestes idees atrapades a l'atzar em semblen poesia pura en general. En concret ara, però, i sense poder eludir-lo, hi ha un taüt que fa 2 metres justos, com la taula del menjador, 2 metres, com la distància social, com els llits king size, com els teixits que compren les modistes i en diuen de doble ample. En concret, un taüt, 2 metres, una expiració que sembla definitiva i eterna, 2 metres fa només. Un taüt i una morta, 2 metres justos. 9 pams, 0,2 decàmetres, 200 centímetres, 6,56 peus, 78,74 polzades, 0,002 quilòmetres, 0,0012 milles, 2.000 mil·límetres, 2 milions de nanòmetres, 2,11 multiplicat per 10 elevat a menys 16 anys llum. Una morta, força alta ella. Em sembla que era noruega o sueca. I jo, i el disgust, que abans de ser disgust era alegria i que recordo difusament perquè una dona alta i rossa travessa la carretera corrents i jo només veig una ombra perquè duc una mascareta que em tapa nas i boca i que m'entela els vidres de les ulleres de sol i no en fa tant de sol, però m'agrada portar-les i mira, un cop sec, un trist tras, un mal cop i el clot amb el taüt i jo compto els 123 arbres que hi ha al voral de la carretera entre l'hospital i el tanatori. Les 6 trucades del meu fill, les 3 trucades de ma mare, l'única trucada del meu pare, els 36 forats dels 2 parells de sabates per on passen els cordons de la parella de Mossos d'Esquadra. I no plori, senyora. La mort ha sortit del no-res i ha travessat pel mig una carretera nacional. Potser era una suïcida i tot. I què si ho fora? Com podria mesurar el pes que sento a l'estómac ara mateix? Intueixo que li tindré sempre i no serà concret. Un pes indefinit que creix i minva sense criteri predeterminat. 2 milions de nanòmetres, 9 pams, 2,11 multiplicat per 10 elevat a menys 16 anys llum. I els forats negres no tenen mesura. I gairebé oblido que anava a recollir un gos a la gossera que el meu fill li dirà Paf, com el drac màgic. I jo em vendré el cotxe i anirem en bicicleta a l'escola. I jo voldria viure al fons del mar i el Paf és ros com el meu fill que fa 5 pams, poc més d'un metre, un tou de mil·límetres i no es desperta a les nits, no com jo, que no dormiré fins d'aquí una pila de mesos. Els accidents no tenen mesura, són imprevistos i indetectables. Definitiu. Aquest és un final definitiu.